A continuació resoldrem un problema de càlculs estequiomètrics on haurem de calcular el volum d'un gas que no està en condicions normals. Llavors, l'enunciat del problema ens diu que calculem el volum de vapor d'aigua que s'allibera a partir de 30 grams d'oxigen amb hidrogen en excés a 250 graus centígrads i una pressió de 101.000 pascals. Llavors, aquí tenim la nostra reacció química i tenim com a reactius hidrogen gas i oxigen gas i s'allibera vapor d'aigua gas també. Llavors, nosaltres partim de 30 grams d'oxigen. Per tant, tindrem aquí els 30 grams. L'hidrogen està en excés, per tant aquí el reactiu limitant seria l'oxigen. I volem calcular el volum de vapor d'aigua que s'allibera en aquesta reacció química. Llavors, sempre que ens demanin el volum d'una substància que no està, d'un gas que no està en condicions normals, perquè fixeu-vos que ens donen una temperatura i una pressió, haurem d'utilitzar la llei dels gasos perfectes o la llei dels gasos ideals i la seva fórmula, que era pressió per volum és igual a número de mols de la substància per la constant per la temperatura. De manera que fixeu-vos, el volum és el que ens demanen que calculem. La pressió la coneixem, 101.000. La R era una constant que en funció de les unitats que s'utilitzen té un valor o té un altre. I la T és la temperatura en Kelvin. La tenim en graus centígrads, únicament haurem de fer una suma. Ens faltarà per calcular el volum saber la N, que la N és el número de mols de la substància, en aquest cas seran els mols de vapor d'aigua. I per conèixer els mols de vapor d'aigua haurem de fer-ho a partir dels grams d'oxigen. Ja ho hem vist en altres vídeos, el camí que s'ha de seguir, no es pot fer el canvi directament, és a partir dels grams d'oxigen calcular mols d'oxigen i a partir dels mols d'oxigen calcular els mols de vapor d'aigua. Així doncs, començarem amb això. Nosaltres tenim 30 grams d'oxigen i haurem de calcular els mols d'oxigen que hi ha a la reacció. De manera que sabem que si aquí estan els grams aniran a baix. Per tant, a dalt anirà un mol d'oxigen equival a la seva massa molecular, que d'oxigen són 16, per tant 16 per 2, 32 grams d'oxigen. Fixeu-vos que ara si tatxem unitats, tatxem gram i gram, ja tindríem mols d'oxigen. Ara per saber els mols de vapor d'aigua afegim un altre factor de conversió i si aquí tenim mols d'oxigen els escriurem a sota, de manera que a sota anirà mol d'oxigen i a dalt mol d'aigua. I traiem a partir dels coeficients l'equivalència entre els mols d'una substància i els mols de l'altra. Com hi ha un 1 aquí davant, sabem que és un mol d'oxigen, equival a 2 mols d'aigua. I ara si tatxem unitats, tatxem mol d'oxigen i ja tenim mols d'aigua, que és el que volíem. Per tant, resolem l'operació 30 per 1 per 2 i ho dividim entre 32 i això ens dona 1,872 mols d'aigua. Per tant, a partir dels 30 grams d'oxigen se'n formaran aquests mols de vapor d'aigua. Ara que ja tenim aquesta dada, fixeu-vos que si tornem a la fórmula dels gasos coneixem la pressió, coneixem els mols, la R és una constant que la coneixem i la temperatura que la tenim. Per tant, anem a aplicar la fórmula, però primer haurem de passar aquesta temperatura. La necessitem en graus Kelvin. Per tant, per passar els 250 graus a Kelvin haurem de sumar 273. I això dona una temperatura de 500
23 Kelvin. I l'última cosa a fer és que si en aquesta fórmula, ho escriurem a dalt, si nosaltres volem calcular el volum, per aïllar aquesta V baixa, la P, com està multiplicant, passa a l'altre costat dividint. Per tant, ens queda N per R per T dividit entre la pressió, entre P, perquè la P, com està multiplicant, passa dividint. Així doncs, agafarem aquesta fórmula on ja tenim aïllada la V baixa del volum, de manera que ens quedaria volum és igual al número de mols per la constant per la temperatura dividit per la pressió. I això és igual al número de mols 1,872, que hi ha vegades que s'agafen només dos decimals. 1,872 multiplicat per la constant, per les unitats que hem utilitzat, que utilitzarem pascals i la temperatura en Kelvin i els mols normals, utilitzarem el 8,31. Amb aquesta unitat el volum, recordeu que ens sortirà en metres cúbics i després per la temperatura per 523. I a sota la pressió, que la teníem a l'anunciat aquí dalt, són 101.000. Per tant, 101.000. Si fem aquesta operació, multipliquem tot el de dalt i ho dividim per 101.000, ens dona 0,08 i ja us he dit que com hem utilitzat la constant del 8,31, això seran metres cúbics. Per tant, si fem el petit canvi a decímetres cúbics o litres, haurem de multiplicar per 1.000, 1, 2 i 3, movem la coma 3 vegades cap a la dreta i ens surten 80 decímetres cúbics o 80 litres. Per tant, a partir dels 30 grams d'oxigen s'alliberen 80 decímetres cúbics o 80 litres de vapor d'aigua.